Què tal, Eva Bona nit. Plaques tectòniques. Gràcies per acompanyar nos No, sé. no deiem, però, però bueno, tots els fets estan sí. relacionats entre si. Tot i que un congrés és un moment en què un partit, eh, es es es, es mira el mirall i mira també cap onta d'anar. no? Com vostè, dèiem, és la redactora de la ponència Mar d'aquest congrés, del 14è congrés del PSC, eh, és a dir que és el document mm. base sobre el qual es fan les discussions en diferents Exacte. comissions i ara, tot just que de, eh, s'acaba de tancar el període de les esmenes, no? Hem que n'hi ha 1.171, que no sé si vol dir que el debat és viu... O... Vol dir que no, no hi ha tantes com altres congressos. És veritat que aquest congrés ens ha agafat enmig de les eleccions i moltes altres activitats, però sí, tenim un debat viu fem congressos ara fa tres anys, de l'últim, i per tant és el moment d'actualitzar-nos. Han passat moltes coses a Catalunya i a Espanya en aquests darrers tres anys, i la veritat és que per nosaltres una setmana, no sé si de placa tectònica per, per Catalunya, sí que ho és pel PSC, una setmana molt important i que encarem amb molta il·lusió. Tenem un congrés per endavant on només Miquel Iceta es va presentar en aquestes primàries i, per tant, hi haurà la ratificació del Miquel. Ell escollirà el seu equip, però sobretot farem un debat d'idees en un moment en què Catalunya necessita projectes estables, projectes polítics eh, optimistes també davant d'una situació complicada com la que tenim a casa nostra. És dir, només per entrar en el tema dels noms, eh... <coughs> D'això no li podré dir res. Jo crec que avui em farà moltes preguntes que no li podré respondre no sé, no. gaire coses, perquè hauria de preguntar-li a no. en el Miquel I Iceta però... i voldrà comptar amb la seva executiva. Seu, la seva executiva ja, a sí. les nits dels dissabtes als congressos són Sempre, nits llargues, però sí. no sembla que, que ara aquesta hagi de ser una nit llarga. No, tu... aquest serà un congrés Més tranquil, tranquil de consolidació de projecte i sobretot de projecte al conjunt de la ciutadania que el PCC està preparat per governar Catalunya. Tot i que he vist una cosa, mm. eh, que és que el document d'organització es planteja amb vostès crear un càrrec nou, un responsable per millorar la implantació del partit a la Catalunya interior. Sí. M'ha sobtat. Per què? Perquè dic, caram, no sé, trobo... Bé, bueno, els partits han de consolidar la seva estructura organitzativa i han de créixer, han de créixer electoralment i orgànicament. El PCC necessita més musculatura, i la necessita a tot arreu i això crec que ho han de fer totes les organitzacions. I a la Catalunya Interior detecten vostès una pèrdua de presència? O... A la Catalunya Interior és un territori eh, difícil eh, per mantenir segons quines tesis i per tant els socialistes que estan allà ho estan fent molt bé i necessitem més musculatura socialista no només a la Catalunya Interior, al conjunt de Catalunya. Penseu que en aquests moments el PSC doncs, diguéssim que és el segon partit de Catalunya, que tenim una estructura organitzativa consolidada a tot el territori, però que volem intensificar la, la nostra presència. Tenim més pes a la, la costa la que a l'interior, diríem. Bé, bueno, hi, ha, hi ha més persones, no? hi ha més població a la costa mm. i a la Catalunya interior també cal tenir una, una bona estructura organitzativa. He vist que el 2007, per exemple, en una comarca com el Baix es tenien 90 regidors, mm. ara en tenen 47, a Osona han passat de 80 a 26, al Berguedà de 60 a 10, a la Noia, de 88 a 48, a la Garrotxa, de 42 a 10, al Rebollès, de 34 a 11, a la Selva, de 53 a 23, a la Conca de Barberà, de 29 a 7, i a l'Alcamp, de 56 a 11. A què atribueixen, això, aquesta pèrdua de presència del 2007 eh, fins ara? Jo crec que el, el PSC ja ha passat no? el, el temps difícil. Jo crec que la presència de Miquel Iceta al capdavant del, del projecte polític ens ha consolidat com a, com a partit, però també és cert que han estat uns anys molt difícils eh, pel pluralisme polític al nostre territori i que presentar-se en segons quins territoris amb la candidatura del Partit dels Socialistes doncs, eh, no és tan fàcil com amb altres candidatures en mm -hmm. segons quins territoris. Afortunadament estem presents a totes les comarques i esperem encara ser-hi més a partir d'ara. Tenim alguns dels aspectes que, que, prèvies a les esmenes o al debat sí? més intern, al debat més mediàtic, han aixecat més polseguera. Uh, la ponència marc del Congrés proposa un nou model plurilingüe a l'escola. Mm. Sobre la llengua s'han registrat unes 35 esmenes, tinc entès. Sí. Agrupacions com la de Granollers o la Junta Socialista defensen mm. la immersió, que qualifiquen com a model d'èxit. D'altres esmenes, com una de Castellà al Vallès, per exemple, sobren adaptar-la a la realitat lingüística de cada centre. Hi ha també agrupacions com la de l'Hospitalet Sud i Girona, que demanen directament la supressió del paràgraf que clamen mm. per fer de la diversitat lingüística a Catalunya, un actiu, defensant el català i el castellà a través d'un model plurilingüe a l'escola, amb la flexibilitat que la realitat sociolingüística present al país exigeix. Jo pregunto al final, es voten esmena per esmena després no. del Congrés o, o en comissió, no. com va Els processos de democràcia interna al partit i els partits van de la següent manera. Hi ha una ponència que, bueno, que és presentada per l'executiva, hi ha un temps en què les agrupacions fan esmenes. Eh, concretament aquest punt, que ha aixecat tanta polseguera, i ara en parlarem, no ha rebut tantes esmenes. Dir, la part de, ja, si 35, de canvi no? climàtic... O, o 17, sí, sí, no? Són molt poques en, en relació al volum d'esmenes des que hi ha. Eh, i aleshores ara estem en un moment en el què els diferents ponents de les diferents resolucions estan parlant amb els esmenants. I normalment yeah. eh, s'arriba al debat que el farem dissabte al matí amb una transacció amb tots els eh, esmenants i el ponent. Eh, sobre aquest tema que, que em pregunten sí, i que no. estic sí. explicant últimament, a veure, cal dir... Què, què ha passat, no? Què ha passat? Llocs. Doncs eh, el que ha passat és que hi havia uns consensos dels anys 80 eh, que s'han anat eh, erosionant fins que s'han trencat. I crec que un partit que vol governar Catalunya i que posa al capdavant la igualtat d'oportunitats de tots els nostres joves i del conjunt de la ciutadania ha d'afrontar els debats de cara. I si realment hi ha hagut una instrumentalització per part del nacionalisme d'una part, d'una part de l'independentisme pel que fa a la llengua, i també per la part del nacionalisme espanyol, no? Qüestionant sí. el plurilingüisme. D'alguna esmena que ho diu també. També, també és que, bueno, de fet, i Vox. a la ponència també, dèiem aquesta instrumentalització per part dels dos nacionalismes, nosaltres el que volem és posar a dins de l'aula l'únic criteri que és la igualtat d'oportunitats. I és evident que a casa nostra i el mateix conseller Vergalló ara fa un any va presentar un document que evidenciava que hi havia territoris a Catalunya on es necessita intensificar eh, l'aprenentatge al català i altres territoris on cal intensificar l'aprenentatge al castellà i nosaltres afegim eh, la necessitat de l'anglès. El que en els anys 80 era l'ascensor social i el manteniment de la cohesió que és el català ara encara ho continua sent. Però també ho és que en aquests moments eh, sapiguem, i això t'ho expliquen molts professors, molts mestres, que la teva aula, l'aula que tu estàs fent de professor, aquells joves, aquells nens que tenen la possibilitat d'anar a una acadèmia privada o que poden fer intercanvis lingüístics durant l'estiu, tindran més possibilitats en el mercat laboral que aquells que no ho tenen. Jo crec que aquest debat l'hem d'afrontar també com a país. I hi hauria d'haver una aposta molt decida i el PSC està convençut eh, que així ha de ser, i així ho farem quan arribem a la Generalitat, de fer de l'aprenentatge a l'anglès l'ascensor de les igualtats d'oportunitats al nostre país, hm. perquè això en aquests moments està segregant. Sabem que l'escola catalana és una de les més segregadores. Ho diuen els informes, mira, avui és notícia, no?, del síndic de Greuges, però és així. Doncs no volem que l'anglès sigui també un factor de discriminació a futur pels joves. I pel que fa al català... Però, perdoni, sí. dic, dic, quan aquest consens s'ha desgastat, com, com s'ha desgastat? O... s'ha pues desgastat perquè el model que vam dir en el seu dia, que era la immersió lingüística, que nosaltres defensem però que defensem la seva flexibilització, necessitem saber en quina situació està cada projecte lingüístic a cada escola per poder ajustar les hores que calgui de cada llengua. Perquè el que ens deia la Marta Mata i que va fer possible aquest consens, perquè recordem que als anys 80 eh, Convergència i Unió, però també Esquerra en el seu inici, volia separar els alumnes per llengua materna. Jo crec que la capacitat que va tenir el PSC aleshores d'aconseguir que hi hagués una escola comuna on els nens, més enllà de la seva llengua materna, ens poguéssim escolaritzar en una única aula i que poguéssim fer aquesta immersió als que teníem la llengua castellana com a llengua pròpia, ha estat un èxit. Però... Estem parlant dels anys 80. Hem de saber de quina manera cal flexibilitzar per consolidar. Hi ha territoris a l'àrea metropolitana on el català no s'acaba de dominar com toca. Per què? Hi ha algun professor que aquests dies s'ha queixat de que, bueno, que és impossible dur a terme la immersió, perquè el programa que té a l'aula... Doncs I aleshores, senyor Grasset, per què aquesta paraula ha esdevingut tabú, que fins i tot posar-la a debat, un debat serè, un debat tranquil, on puguem objectivar quines millores poden tenir l'aprenentatge de llengües al nostre país, has de, ha de convertir-se no sé, jo m'he sentit dir, de tot, aquests dies. Jo crec que el país necessita fer aquest debat tranquil, tenir les dades, perquè? per què no tenim suficients dades sobre aquest tema i anem per intuïcions? Per què hem de recordar unes paraules del conseller Ernest Maragall el 2006 dient que hi havia nens no, en determinades comarques que no podien expressar-se en castellà de manera fluïda perquè sabem que hi ha zones en les que hi ha joves que no tenen aquest català amb un domini com tocaria? I per què no afrontem aquest debat? Perquè pensem que és un model d'èxit i així estem tots tranquils, doncs no, la nostra escola té problemes i la millor manera de solucionar-los és objectivar-los, fer el debat i millorar aquest aprenentatge de llengües. Uh, I això de la instrumentalització... Realment considera que... que doncs sí, possible? miri, uh, quan es va posar en marxa aquest sistema eh, de no separar els alumnes, es va posar en marxa també el procés d'immersió lingüística. Després va haver eh, debats, eh, bueno, sobretot el nacionalisme espanyol ha volgut judicialitzar el percentatge d'hores de... No, això tampoc és la manera. Els professors et diuen que els aprenentatges de llengua hi ha d'haver molta flexibilitat i el mestre, la mestra, ha de saber en tot moment com ha de vehicular els aprenentatges perquè es consolidin les dues llengües. Però recordem, tenim... Eh, les dues conselleres de cultura últimes són signants d'un manifest que es deia Coiner, que el que aboga és pel monolingüisme. I, aleshores, hi ha una part del nacionalisme català, de l'independentisme, que li agradaria que Catalunya fos un territori monolingüe en català. I això és una instrumentalització. Nosaltres creiem que el català i el castellà, els, els drets dels parlants s'han de respectar, com diuen, eh, diu el nostre estatut i com diu tota la normativa i com que creiem que hauria de ser per part de tothom. I per l'altra banda, també hem tingut, el, recordem, un ministre del Partit Popular sí. que deia que volia espanyolitzar els nens catalans, però és que el director general d'Ensenyament de, en Català durant dècades, anomenat eh, pel senyor Pujol, deia que ell estava en contra de les tesis de Rosa Sensat i que volia ca catalanitzar descastellanitzant. Mm -hmm. És a dir, portar a l'aula quelcom més que el que seria l'aprenentatge l'estimació de la llengua i la igualtat d'oportunitats. Nosaltres creiem que això ha de sortir de l'aula, que s'ha de poder fer un debat serè, i el que portem al Congrés és mantenir la vehicularitat del català, poder transmetre, eh, vehicular aprenentatges en altres idiomes. Ja hi ha escoles que ho estan ja, fent. fent. De fet, les escoles de més èxit a Catalunya, on molta gent vol portar els seus fills i que no són justament públiques, fan vehicularitat en castellà, en català i en anglès i no hi ha cap problema. Mm -hmm. Doncs per què els nens i les nenes que estan a l'escola pública, que estan a l'escola concertada, no han de tenir les mateixes oportunitats? Escolti, un altre dels aspectes eh, de, de... Mm -hmm de la ponència Marc, sí. és el que fa referència als mitjans de comunicació Exacte. públics. Uh -huh. vostès proposen incloure el document que TV3 i Catalunya Ràdio esdevingut en part, una part de la seva una programació, part, sí. instruments d'agitació i propaganda al servei d'una determinada idea política de Catalunya. Aquí no hi ha hagut, eh, em sembla, cap esmena. No, no aquí crec que Estan el conjunt de militància... del socialisme català està d'acord i crec que, malauradament, malauradament, eh, una part important de la ciutadania de Catalunya també. I aquí quan em pregunta també ho dic, eh, si objectivem els consensos trencats és amb la voluntat de refer-los. I nosaltres no som un projecte polític que viu del conflicte. Nosaltres el que volem és, com vam fer els, als anys 80 amb, la, amb, amb el model d'escola comuna, també amb el debat dels mitjans públics eh, de comunicació. Aquest mitjà ha evolucionat. I les darreres evolucions als socialistes no ens agraden. Però és que no li agraden a tots els ciutadans que no són independentistes i la mostra és que només un 14% d'aquells que no són independentistes decideixen mirar la tele pública i això als socialistes ens preocupa perquè volem que la tele... Com ho fa l'estadística aquesta? Bé, bueno, doncs eh, això són els, les estadístiques que surten del Centre d'Estudis d'Opinió i que surten de les dades oficials. al CAC, vull dir, jo no, no faig més que anar les dades oficials dels organismes eh, públics catalans. Tenim aquestes dades. Jo crec que el, a la corporació li ha de preocupar que doncs, el pluralisme estigui bueno, de vegades qüestionat en aquesta casa i que no sigui la tele i la ràdio de tothom. Uh -huh. I per tant haurem de fer el possible perquè la gent que... no només que represento, no només els votants socialistes, sinó el conjunt de la ciutadania, vegi la TV3 uh -huh. i Catalunya Ràdio com la seva, també. Escolti, eh, què, què pensa vostè d'aquesta idea que ha sorgit del CAC de prohibir l'expressió presos polítics o fins i tot exili? Bueno, jo, uh, sobre les valoracions del CAC, que és un organisme bueno, que és un organisme una... estatutari... És la consellera és un... que, que un... va proposar en el seu moment el PSC. Bueno, tots són consellers uh, del Parlament perquè així es voten. I crec que això farem bé de respectar... Però cada partit no ven a un. No, tothom uh, vota tothom. Uh, fins ara havia passat això sempre a Catalunya. Uh, hi ha algunes excepcions darreres que no ens donen un bon exemple. Uh, jo crec que la tele pública hauria de ser respectuosa també amb el conjunt uh, de la ciutadania. I si hi ha alguns termes que, bueno, doncs que no s'ajusten o que hi ha una part de Catalunya que pot rebutjar, jo crec que el llenguatge inclusiu no ens equivocarem mai. Mm -hmm. bueno, exili és una paraula que apareix al diccionari. Eh, exili apareix al diccionari, però hi ha moltes persones, entre les que m'incloc, que creu que les persones que van marxar de, de Catalunya en els fets de la tardor del 2017 no són persones exiliades, són persones que doncs, van marxar voluntàriament. S'ajustes, cas... no? És que bueno, jo... si l'exili pot ser voluntari. Sí, però hi ha una part de catalans que podrien dir que són persones que no estan rendint comptes a la justícia, no? I també es podria, no? I es podria ajustar el que ha passat objectivament i aquesta, aquesta televisió no fa servir aquella expressió, fa única, única i exclusivament servir l'altra. Per tant, si vol representar el conjunt de la ciutadania, si vol ser inclusiva, jo crec que faria bé, sobretot, jo crec que la sensació que tenim molts és que en algunes programacions, jo defenso la televisió pública, la defensaré sempre, i la vull reformar perquè sigui de tothom, eh, viu en un marc mental independentista, que és legítim, si és una tele i una ràdio privada, però si és la tele pública i és la de tots, hauria de representar el conjunt de la ciutadania. I al conjunt de la ciutadania hi ha molts independentistes, però hi ha molts altres que no ho som. I que volem veure els informatius, i que volem veure les tertúlies, i que volem, volem veure eh, documentals, per exemple. No? Perquè tots els documentals eh, que estem veient els darrers anys només donen una versió dels fets des d'una mirada. Jo crec que els, els, els espectadors hem de veure aquests documentals, però hauríem de veure uns altres documentals que tenen una altra mirada sobre els fets que estan succeint a casa nostra. Crec que aquest seria el, el bon servei públic que hauria de fer la televisió i farem tot el possible perquè sí, així sigui. Molt bé, escolti'm, i com tenen els rojos? Els rojos? Els rojo rojos són <laughs> molt el rojos. Els rojos no, no els <laughs> el agrada el concepte som, nació. Eh? Són, una, som una corrent del, del partit, bueno, doncs que tenen... però això és la democràcia interna, senyor Grasset. Jo ara, no, no, sí, sí, ara, ara que escoltem, es reuneixen... cobert uns reuneixen del a Waterloo eh, amb l'expresident Puigdemont, el president Torra i uns quants diputats i decideixen el futur... Home, doncs, eh, potser, no? A, a, casa meva, el PSC, es fan esmenes, es fan debats, els periodistes tenen la ponència, tenen les esmenes, gairebé estem retransmetent en directe el Congrés que demostra aquesta democràcia interna del PSC. Doncs Rojos és una corrent que té una opinió i amb els que he quedat demà per poder parlar de totes les esmenes que han presentat, que són unes quantes. En aquest cas, eh, la idea de reconèixer Catalunya com a nació no els Aquí no li acceptaré, bé. perquè el PCC, com sempre, des de la seva fundació, reconeix a Catalunya com una nació i diem que tenim un estat, que és Espanya, eh, Escolta, i que el volem més federal. Eh, qui, qui vindrà a tancar el Congrés dic, del partit germà, que és el PSOE? hem d'esperar de... Hem perquè el president en funcions té una agenda molt complicada, hi ja si ha cimeres a, a tot arreu i a tota hora, mm -hmm. i per tant a, eh, haurem de veure, no el tenim confirmat, però a veure, a tant de bo pugui venir... No, José Luis Ábalos ja és aquí. Sí, clar. Es pot acabar de quedar tota la setmana. De mai a reunió, clar. Però bueno, ja n'hi ha hagut una i aquesta José nit. I el José Luis ve sovint aquí a Catalunya, eh, és el secretari d'organització també del SOE i tenim una relació molt fluida, però sí, ve sovint, i molts ministres estan tot sovint per aquí, per casa nostra. De mai a reunió, però avui mm. ja hi ha hagut una, segons que trascendim. Sí, un I contacte. contacte per la reunió de demà. Sí. On se suposa que s'ha d'avançar ja d'alguna manera o altra en com anirà aquest diàleg entre governs? A veure, en això també estem... Sí, no. L'hi deia abans, no li agradaran molt les meves respostes. Eh, nosaltres estem, i crec que va bé que sí així, parlant de discreció en les converses. Crec que és la millor manera per arribar a bon port. Les converses amb Esquerra... No digui port, com... perquè llavors diem que ah, estan negociant els estan... ports de Tarragona i bueno, Barcelona. Això també ho he sentit avui, sí. però bueno, no es cregui el que surt a la premsa ah. sobre aquesta negociació, bueno. perquè els negociadors estan fent la feina com toca, estan sent discrets, i per tant del que es tracta és que es pugui fer aquesta investidura del president Sánchez, que tinguem un govern d'esquerres progressista i dialogant. Que jo crec que si alguna Reis. cosa pot eh, la ciutadania catalana desitja, és que el govern d'Espanya, a part de progressista, i que ens ajudi doncs, amb aquestes desinversions que tenim el pre... amb el govern Torra, eh, també és que hi hagi un espai on es pugui dialogar també de la situació catalana. I negociant hi ha pressupostos, dic, perquè clar, si només és per investir, ja ha que sigui negociar pressupostos. Això li deixem als negociadors... Quan hi hagi acord... Eh, avui ho parlàvem amb el Salvador, que s'asseu a la taula, i, clar, eh, nosaltres no parlem del contingut, però després de cada reunió hi ha un comunicat. I el comunicat es trasllada, el primer va ser cada partit va fer el seu, el segon ja va ser un comunicat conjunt, i esperem demà. La reunió és demà, veurem com va. Jo estic si, ja esperançada... Ves? La reunió ja l'hem fet avui, potser demà no més no redactaran el comunicat. Però, senyor Grasset, és normal, a les negociacions, no, no, i, i les negociacions eh, que, que que funcionen, que avancen, sense, hi ha d'haver ha, contactes oficials i contactes també previs, que això vol dir que s'està treballant a la reunió de demà. I tant que sí. Doncs eh, uh, moltes gràcies, Eva Granados, gràcies per ser un cop més al Mestres 24, sempre que a la seva agenda ho ha permès. Sempre que em crida, aquí estic. Molt bé. Doncs eh, uh, moltes gràcies, que vagi molt bé el Congrés. Lògicament eh, uh, queda tota la setmana, però el, el seguirem per veure com evoluciona el Congrés del PSC.